Bé, benvinguts. Bon dia a tots. Jo sóc l'Àlex Mata, sóc coordinador aquí de la Fundació Pere Tarrés, del Departament de Formació Online. I bé, per presentar-me una mica, jo sóc psicòleg, sóc especialitzat en psicologia de grups, en conducció i anàlisi de grups, i aquest any estic a punt d'acabar ja el màster en joc, gamificació i aprenentatge aplicat a l'educació. Vale? Com deia la Mariola abans, la presentació la farem a través d'un Menti. No sé si coneixeu l'aplicació. És una aplicació web que permet fer presentacions, però la gràcia que té és que permet a l'audiència també participar. Llavors, volia gamificar una miqueta la presentació, o almenys que poguéssiu participar una mica, i per fer-ho és molt fàcil. Aquí dalt de tot posa les instruccions. Heu d'entrar a menti.com, i a dalt posa per posar un codi, poseu el codi i us entra directament a la presentació i l'anirem seguint. Si ho feu des del mòbil, doncs això, ja teniu per una banda a mi amb la presentació en gran i vosaltres que podeu participar amb el mòbil. Vale? Bé, doncs abans de res, abans de començar, sí que m'interessaria saber una mica com veniu, quines idees teniu, perquè m'imagino que heu llegit el títol, però també jo vull saber una mica què espereu d'això, no? Llavors, us surten aquestes quatre icones que veig que algú ja ha clicat, i la meva idea era que els que creieu que vosaltres sabeu molt de gamificació i aquí veniu a ampliar i a conèixer una mica més, poseu el cor i així jo sabré que ja el nivell està alto. Els que coneixeu una mica, heu sentit a parlar de la gamificació, potser heu participat en alguna gamificació o alguna cosa així, podeu posar l'OK. I els que veniu aquí una mica per veure què dieu, podeu donar el link on trobar els altres webinars. Ah, vale, això després. Els que creieu que heu vingut aquí per conèixer una mica el món de la gamificació, que no en sabeu gaire, bueno, veniu una mica per curiositat, a l'interrogant. I el símbol de Batman és per si algú, pues mira, li fa il·lusió, no es vol mullar i vol posar el Batman, no poseu tot el Batman, però mira, si algú no es vol mullar i vol posar un Batman, pues ja ho té. Vale. Veig que al nivell ja comenceu a posar-ho, perfecte. Jo de mentre vaig començant. La meva idea, el meu objectiu d'avui és explicar-vos coses sobre el joc, que descobriu el seu potencial o que conegueu una mica més del seu potencial, sapigueu com aplicar-lo i us animeu, però sobretot, a jugar. No sé si ho sabeu, avui és el Dia Internacional del Joc. O sigui, avui és un dia perfecte perquè estigueu aquí i descobriu una mica el joc i perquè jugueu, sobretot, no? Perquè té molt de potencial i cal aprofitar-lo perquè, bueno, ja ho anireu veient i espero despertar-vos al vostre interès, d'acord? Bé, veig que hi ha un altre exponent. Sí, més o menys ja tinc la mitja de la idea de les intencions que veniu. Perfecte. Si passem diapositiva, ara no em deixa passar diapositiva, això. Volia començar per definir el joc. Vale? Tots creiem que hem jugat i tots més o menys coneixem el joc. Per tant, tots tenim una petita idea de què és. Vale? El mòbil suposo que ja us ha passat directament, si no heu de passar a la diapositiva. Llavors, el que m'interessaria és que entre tots poguéssim construir una mica què és el joc. Vale? Jo sí que, bueno, intentaré explicar-vos el que més o menys he anat pensant aquests dies, vale? Veig que ja esteu a tope, però la idea és això, que quedi una imatge d'una mica el que hem anat comentant, pot ser coses que jo us hagi dit i us semblin interessants, o coses que vosaltres penseu, i llavors jo també les veuré i també les podré comentar. Vale? Llavors, és això, heu d'escriure la paraula i donar-li OK. Vale, veig que ja esteu a tope. Perfecte. Doncs, un terme que crec que engloba una mica tot el que us vull presentar avui és el fet de que el joc és un element cultural. I això que sembla una tonteria no ho és gens, perquè té moltes implicacions que són molt importants tenir en compte. La primera de totes és que, com tot fet cultural, no és una cosa física. Tu una cançó sí que la pots tindre en un CD, però al final la cançó la sents, la vius o la interpretes, però no és una cosa física que tu puguis agafar. I això amb el joc és una mica més difícil de veure, perquè, per exemple, això, una baralla de cartes, no és un joc. O sigui, sí que és un joc, nosaltres li diem joc, ja no vull que busqueu al diccionari què significa joc, perquè trobareu segurament definicions físiques, però
El joc no és això, això és un facilitador de joc. El joc, en realitat, serà el que jo faci amb això. Per tant, el joc no està tancat. Jo puc jugar d'una manera amb això, o puc jugar d'altres maneres. I això té molta importància, perquè, de fet, quan... Esteu veient bé la presentació? M'ho podeu dir pel xat, perquè em sembla que no l'estic compartint bé, sí? Sí, no, no, Àlex, està perfecte. De fet, abans estava millor perquè surt en pantalla completa. Gràcies. Ah, vale, perfecte. Bueno, així també veig el temps i així no m'enredo més. Però això, no? Que no és res físic i això molts cops els pares molt frustrats quan busquen comprar una bona joguina busquen això, que tingui molta complexitat o fins i tot en els videojocs que ara fan, que tingui uns gràfics perfectes, que tot estigui superdefinit en el propi element físic. Però la importància és l'experiència que jo visqui amb això. I d'aquesta manera s'exponencialitza el que jo pugui fer amb el joc, no? Perquè sí que puc pensar com predeterminar una mica, però al final el joc, com molts heu posat per aquí, que abans ho he llegit, és la imaginació, és el que jo visqui dins d'allà, és un acte creatiu, també ho heu posat, no? En el moment de jugar jo estic creant. I aquest procés creatiu a mi em genera multitud de coses, sobretot aprenentatge, que és amb el que ara realment s'està aplicant molt el joc, no? Què més implicació té que sigui un element cultural? Que el joc, espera, que també l'he apuntat, exacte, no és un element que nosaltres tinguem innat, no és una cosa que ja nasquem sabent jugar, és com el llenguatge, tenim una predisposició a aprendre a jugar, però si us hi fixeu, entre les cultures es juga de maneres diferents. Però el joc sí que és veritat que és algo transversal en l'ésser humà i que realment ens ha fet evolucionar fins al que som. A través de la cultura ens hem pogut comunicar, ens hem pogut... I un element molt important és aquest, no? Sobretot comunicar. Una importància molt gran que té la cultura és que ens permet comunicar i li dona aquest caire social, no? De la cultura, que a través del joc, per exemple, podem socialitzar-nos. Ja veus que hi havia la idea de grup, que és molt important, no? Es mouen moltes coses a través del joc que ens poden facilitar el connectar amb altres persones, el viure conflictes amb altres persones i saber-los gestionar d'una manera en un entorn segur a través del joc. I la comunicació, molts cops és això, es veu des de l'ambient social, però una part molt important que té la comunicació també és la comunicació amb mi mateix. I això es veu, per exemple, un nen jugant sol. Això no té res de... No es perd potencial del joc. Perquè, per exemple, ara us confesso una cosa, jo canto en un grup de gospel. I a mi em serveix molt. I potser també té aquest ambient social. Però a mi, jo quan canto sol, tots hem cantat sols a la dutxa, té un ús, això. No és una activitat que faci perquè sí, sinó perquè a mi m'ajuda a autorregular-me, no? I a través del joc passa el mateix. Si un nen té una necessitat té un conflicte que vol viure, a través del joc pot resoldre-lo individualment i comunicar-se possibles solucions davant d'aquest conflicte, no? I és molt important això, no? Perquè al final no es tracta de que el joc sigui o social o individual, sinó que es complementaritzen en aquests dos àmbits, no? Heu posat diversió, element molt important del joc. Què passa? A través de la gamificació ara s'ha vist molt el potencial, no? Dins de l'aprenentatge, dins de l'attachment, no? El lligar-se a aquella activitat que estic fent, a la motivació, però el problema és que molts cops aquestes gamificacions no són divertides i llavors no són un joc. I és molt difícil perquè al final, perquè una cosa sigui divertida, ha de sortir de mi mateix, perquè si em ve imposada, perd l'element de joc, perd l'element d'entrar dins de l'activitat i que la motivació perquè jo faci això sigui intrínseca. Molts cops ara el problema és això, no? De que com que s'ha fet tan famós, també s'ha tacat una mica la paraula i a vegades sembla que simplement per posar punts o posar objectius ja es transforma en joc. I no acaba de ser així, perquè és això, és molt més complexa. I d'aquí part del seu potencial, però també complexitat, no? Perquè a vegades volem fer un joc o volem transformar una cosa en joc,
i ens fixem molt en el que deia abans, no? Quins elements li puc posar, però al final el que hem de fer és que sigui un facilitador de joc. Una cosa que a mi em desperti bueno, com les cartes, no? Tu veus aquí uns números i dic, vale, què puc fer amb aquests números? I si t'expliquen les regles, sí que és molt més fàcil jugar. I llavors entres en aquesta dinàmica que d'alguna manera sí que els objectius potser venen de fora, però te'ls fas teus, no? Una cosa molt, molt interessant que he descobert pues, al llarg d'aquest any és en referència al fer trampes a través d'un joc, no? Perquè molts cops es diu, ostres, si estàs fent trampes, no estàs jugant, estàs anant a per l'objectiu. Però té una part molt interessant, perquè és el que dèiem, no? Al final és l'experiència que jo visqui. Jo potser fent trampes estic fent el meu propi joc. I és una mica, clar, això comporta el problema a nivell social, no? Perquè, bueno, ja ho veiem, és molt frustrant jugar amb algú que té el seu propi joc i que tu estàs intentant connectar amb ell, però a nivell individual això és hi ha dit la paraula repte, paraula molt clar, molt, molt clau de tot això, que és que jo em poso un repte, que és aconseguir aquell objectiu. Però, bueno, al final, l'important no és haver aconseguit l'objectiu, sinó tota l'experiència que hi hagi viscut a través d'aquesta experiència, no? Què heu posat més? A veure, un entreteniment. Sí, al final també un altre element que té és el fet de que vola el temps. El temps vola a través del joc. Perquè, bueno, està molt lligat a això que dèiem de la motivació, no? I et fiques tant en l'activitat que realment sembla que el temps es transformi, no? Sí, veig que tot una mica heu posat cohesió, que era la part aquesta social que comentàvem. Multitud. Mira, això em sembla molt interessant, la multiplicitat d'opcions. El que deia és que al final és una experiència, el joc, i per tant és una cosa molt íntima, és una cosa que surt de mi. I ara, a través de tota la sistematització que s'ha fet al descobrir el joc, es busca això, no? Quins tipus de jugadors hi ha, com puc jo motivar, quins temes interessen. El problema és que al final el jugador és el que viu el joc i per tant ha de fer-se el seu. I l'interessant en aquestes opcions, llavors, és donar-li oportunitats perquè s'ho pugui fer seu. Un tema molt curiós que va passar a través de tota aquesta explosió de gamificacions és que al principi es van començar a fer moltes gamificacions sobre Juego de Tronos, el Joc de Trons, i és que als professors els flipava el Joc de Trons, llavors volien crear entorns on tots fossin guerrers i tal. El problema és que els nens no veien Joc de Trons i, per tant, els hi ficaves en una dinàmica que ells no coneixien. I aquí desperta aquest element, no? Al final, potser jo, a mi els jocs els que m'agraden són els de competició i tal, però potser a un nen li agrada el joc cooperatiu. Doncs donar-li les opcions perquè pugui cooperar o competir o no, o jo mateix dir, vale, el meu objectiu és que competeixi. Amb quins elements els puc lligar a aquesta competició? I donar-li opcions, no? No, és que jo... està molt al costat de qui va dirigit aquest joc, perquè potser tu has pensat en Joc de Trons, però si els escoltes una mica, descobreixes que els flipen els dinosaures. Doncs tira per allà, perquè al final seran ells els que juguen i els que s'han d'enganxar, no, això? Què més heu posat? Bueno, jo crec que ja podríem... Sí, perquè si no, per temps, em volarà tot. Us volia presentar una experiència que crec que també us ajudarà a visualitzar una mica tot el que hem anat comentant. La gent del màster que he comentat, el de joc, gamificació i tecnologia aplicat a l'educació, quan va començar tot el tema del confinament vam dir, ostres, no pot ser que nosaltres estem generant molt de coneixement, estem fent moltes coses, que d'això d'alguna manera surti cap a la societat i que ho pugui aprofitar, no?, tot aquest coneixement que estem generant. I vam voler crear una eina. Com que molts són professors d'educació primària i d'educació secundària, ens vam donar compte del problema que potser molts, si teniu família i nens a casa, heu pensat que és el fet de canviar rutines, no? De sobte ens vam trobar tancats, que ens faltaven molts recursos perquè ja no podíem portar els nens al col·le i per tant estàvem tots al mateix entorn i no teníem els espais delimitats
una bogeria. Llavors, trobant aquesta necessitat, vam dir, vale, pues a través del joc segur que podem fer alguna cosa. I vam crear una eina que es diu Viatges d'estar per casa. Vale? A veure si me deixo obrir. Ara es veu? Mariol, em pots dir si es veu? Sí, sí, es veu tot, Àlex, tranquil. Vale. Jo t'aviso si no es veu alguna cosa. Vale, perfecte. Doncs aquesta és la pàgina web de Viatges d'estar per casa. Després, al final, us passarem els links i tal. Al final, el que vam pensar de fer, ja molt, molt, molt treballat, i de fet estem fent diverses webinars, també explicant coses que ens han anat passant a través d'aquesta experiència, però bueno, us ho voldria resumir una mica, no? No sé si heu vist La vida és bella, la pel·lícula, és una pel·lícula molt maca, sobre, bueno, l'element que volia destacar d'aquesta pel·lícula és que al final, no us vull fer spoilers, però d'alguna manera, a través d'una narrativa, es pot transformar una situació de conflicte, no? I no ens va inspirar aquesta pel·lícula, però després pensant i dic, ostres, hem fet el mateix. I és que el que hem buscat és transformar el dia a dia del confinament com si fos un viatge. Vam pensar, ostres, aquí la gent té ganes de viatjar, de sortir, de conèixer, i no hi ha res que t'estructuri més un dia que un viatge. I vam crear Viatges d'estar per casa. ¿Vale? La idea és que cada dia, a través de diferents activitats i diferents coses, els nens i les famílies es poden organitzar una mica les tasques del dia. Llavors, com ho fem? Ho explico així ràpid. Aquí, si veiem els viatges, ara només hi ha 4. La idea és que, com que ha tingut tan bona rebuda, creixi. Aquesta tarda, de fet, tenim una trobada amb diferents docents per fer més viatges. Doncs entraríem aquest, per exemple. Llavors, quan comences el dia, tens per una banda una guia per les famílies, perquè sàpiguen i puguin preparar-se una mica els elements que puguin necessitar o per fer-se una mica la idea de què conté aquest viatge, i després el viatge en si. Això és gratuït, eh? Si voleu, podeu entrar, podeu remenar i podeu jugar tot el que vulgueu. Llavors, cada dia hi ha un mapa que a través d'aquest mapa el nen, mentre, nen o nena, mentre esmorza, pot dir, mira, pues avui he de fer mates, he de fer català i he de rentar els plats, perquè avui em toca fer-ho. Llavors, el dia està dividit en missions i activitats. Les activitats serien aquestes coses que potser són una mica més pesades i que jo mateix m'he d'organitzar. Llavors, les tasques aquestes són les que posen activitat, llavors a cada activitat posaria, vale, doncs en aquest moment faré matemàtiques, en aquest moment faré català, i entremig tindrà les missions, que les missions són aquestes propostes una mica més lúdiques que nosaltres proposem, vale, que teniu aquí sota. Llavors començaria el dia i aquí, per exemple, comença missió 1. I tindríem, doncs, l'entrenament especial per ser astronautes, no? I tenim aquí un vídeo amb el qual ens fa fer exercici perquè comencem el dia, no? Una cosa molt important és que aquestes missions no estan pensades a l'atzar, sinó que vam intentar, ja que existia tota aquesta necessitat durant el confinament, que respongués a totes les necessitats que d'alguna manera potser s'han perdut o són més difícils d'accedir. I vam dir, doncs mira, per exemple, l'exercici físic, que tinguin un component social, o sigui, que jo pugui connectar amb altres persones, que tinguin un component solidari, també pensàvem relacionat amb aquest social, un component artístic o creatiu. I d'aquesta manera vam obrir un ventall de les diferents necessitats que nosaltres volíem cobrir amb aquestes activitats. I és que al final, quan estàs preparant una gamificació, sobretot això no és tan dedicat al joc, sinó a la gamificació, és molt important quin objectiu et marques, perquè no és jugar perquè sí, sinó perquè tu vols respondre a una necessitat, no? I vols que el nen, quan estigui vivint aquesta experiència, aquesta necessitat que té, d'alguna manera tingui resposta, no? Llavors, això, faríem l'activitat física, tornaríem al mapa i diríem, vale, ara què toca? Vale, activitat, missió 2. I missió 2, que dèiem, no? Activitat així una mica més dinàmica, hem de fer una nau espacial. Llavors, amb els materials que tenim a casa, hem de fer la nau espacial. Una cosa molt important, que no he comentat, és que totes aquestes opcions estan molt obertes. El que dèiem abans, que vosaltres mateixos comentàveu, de triar, no? Tot el que nosaltres fem són propostes. Al final és la baralla de cartes que nosaltres posem, no? Però tu pots agafar la carta que vulguis. Aquí, en el que dèiem de l'activitat física,
Nosaltres proposem un vídeo, però si no diem, doncs mira, si voleu fer una altra cosa, pots fer una altra cosa. O sigui, un exemple molt clar és la missió 5, que proposem acabar el dia amb una pel·lícula. Nosaltres aquí diem diverses pel·lícules que proposem i mira, amb la temàtica de l'espai en aquestes pel·lícules i el que busquem en realitat és generar un espai on després es pugui comentar la pel·lícula, on generar una cultura comuna a la família, no? Però donem diverses opcions. Clar, una cosa que ens vam trobar és que totes aquestes opcions són de pagament. Si Netflix, no vull fer publicitats, però al final són opcions de pagament. Clar, moltes famílies pensem, ostres, igual no tenen cap d'aquestes opcions. Però al final diem, escolta, si no tens cap d'aquestes opcions, pots posar la televisió o simplement estar una estona xerrant amb la família d'alguna experiència relacionada amb l'espai perquè... Clar, buscàvem això, no? Que tothom no hi hagués una barrera cultural o una barrera d'interès en aquestes accions. El problema és que una de les conclusions a les que vam arribar és que és impossible, perquè bueno, ens hem donat compte que hi ha una barrera cultural i tecnològica molt gran i si no era a través de l'ordinador no sabíem com arribar a la gent. Sí que totes les propostes hem buscat que tingui una part, perquè és veritat que ara estem moltes hores davant de les pantalles, i potser només es disposa d'un ordinador a casa o això es pot accedir des del mòbil, però igual és normal que no tingui mòbil. Llavors, totes les activitats estan plantejades perquè també es puguin fer fora i que si he de fer una manualitat, si no tinc rotllos de paper de vàter, que amb la histèria que va haver amb el paper de vàter dubto que ningú a casa hi hagi, però sí que oferir opcions, no? Que dèiem que tu puguis triar com vols viure la teva experiència. I bé, cosetes d'aquesta activitat ha tingut molt bona rebuda. Ho hem comentat amb diverses persones que és totalment obert, per tant, hi ha molta gent que ho ha fet i no ens ha pogut dir res, però sí que tenim un espai perquè ens donin comentaris. I una cosa molt interessant que ens han dit és que funciona molt amb nens o nenes que tenen necessitats educatives especials. I és que el joc té un element molt important i és que és inclusiu. Tothom pot jugar, tothom, perquè és una cosa humana, no és una cosa que ens posi límits. I encara que sigui una cosa que té molt interessant també és que tu assumeixes rols a través del joc. I potser et toca fer de dolent, o igual et toca, però el teu paper el tens al joc. Clar que genera dinàmiques, però tens el teu paper al joc. I d'alguna manera, el fet de el que comentàvem de les necessitats educatives especials, el joc el que fa és simplificar la comunicació. Penseu, per exemple, en el joc de la Oca, que és un joc una mica que només entra a l'atzar, però la comunicació es limita a un dau, que tu pots parlar i pots fer tot el que tu vulguis, però jo en aquell dau, jo tiro el dau i a través d'aquest dau jo em comunico a través del joc. El DAO és una mica difícil perquè, clar, al final és un producte d'atzar, però penseu, jo què sé, en un joc de cartes, jo t'estic atacant, però t'estic atacant a través d'una carta. És que es limita moltíssim la comunicació i això facilita molt l'entrada a gent que potser té altres dificultats, no? de comunicació. I amb aquesta dinàmica de viatges d'estar per casa hem descobert això, que el fet de traduir en una narrativa, perquè cada viatge té la seva historieta, permet que s'entengui molt fàcilment una cosa tan pesada, que jo de petit, per exemple, el tema de l'agenda ho portava fatal, no em sap donar, o sigui, apuntar-me les coses ho portava fatal, però transformar-ho, ficar-li una història i ficar-li jocs que siguin divertits, permet que ho entenguis. Permet que ho entenguis molt fàcilment i que en un plis-plas et fiquis dins i vulguis seguir l'aventura, no? Bé, aquí podria allargar moltíssim, moltíssim amb aquesta experiència perquè ja us dic que estem fent diverses webinars sobre aquest tema. Tenim un Twitter, si ho voleu seguir, perquè anem penjant diverses coses, és viatges d'estar per... No, viatges de... Però bueno, si busqueu al Google viatges d'estar per casa és el primer resultat. Tornem a la presentació. Vale? Veig que aquí heu anat escrivint més. Perfecte. Ah, ho teniu obert, eh? Ho podeu anar escrivint si voleu. Però ara per ja anar tancant la part d'exposició,
M'agradaria veure una mica com ho podem tancar, perquè la pregunta d'inici és com podem aprendre a jugar i, havent vist tot això, doncs m'agradaria comentar-ho una mica, no? Com podem generar aquests espais de joc. Per tant, tenim un altre menti d'aquests. A veure si em deixa passar la diapositiva. Perfecte. I volia resumir, com que només ens deixa posar una paraula, què creieu que és per vosaltres, després de tot això que hem vist, aprendre a jugar? Jo em vaig prometre no pensar-hi per poder-ho dir aquí en frío, però la idea és això, no? Que ho pugueu simplificar amb una paraula, encara que sigui perfecte, veig que ja esteu a tope. Jo ho pensaria en termes de metàfora. Jo imagino una borrada, però és la gràcia que sigui divertit. Una escopinya, un berberecho. Perquè sí, tu pots menjar a allò, però lo important és l'experiència que tu visquis amb aquesta escopinya, no? Perquè realment penseu en el sabor, no estan tan bons, però el fet de sentar-te té un component molt d'estar, no? El menjar-los, d'estic en una terrassa, tots ho desitgem ara, jo encara no he pogut anar a cap part, però l'experiència que es suposa, i també el suc, que al final l'important no és el que et menges, sinó el suc per després sucarifar, que té tot aquest potencial, no? De voler exprimir-lo i viure'l plenament. Vale, veig que ja he anat posant cosetes, però al final era això, no? Volia tancar una mica amb com podem generar el joc. I al ser una cosa tan intrínseca, el que us comentava abans, no? Crec que no ens hem de frustrar tant en oferir el joc de forma tancada, en dir ara és hora de jugar, o sinó que sigui el màxim obert possible i que no... Una cosa que té el joc és que qualsevol cosa pot ser un joc. Algo tan tonto com l'exemple de fer un forat a terra. Jo a la platja recordo de petit que m'ho passava pipa fent forats. I penseu en fer un forat, és una cosa super avorrida, super... I pot ser una experiència brutal. Llavors, és prendre aquesta mirada de que els nens ja la tenen, de transformar-ho tot en un joc i fomentar-la. I jugar nosaltres també com a adults, perquè és una cosa que jo crec que té el component aquest tan íntim que comentàvem, no? Que jo quan jugo em despullo qui soc. I si us hi fixeu, els nens al parc, quan arriba un nen i veu un altre, igual no es coneixen, però es posen a jugar. I després igual no es tornen a veure. Però aquella experiència que hem viscut ha sigut brutal. I a mesura que ens fem grans, jo crec que a través d'aquesta vergonya perdem aquesta facilitat de jugar, no? I la manera de recuperar-la és jugant. És jugant i perdent pors i treure's vergonyes i connectar amb l'actitud total. És connectar-se amb si mateix i té un problema i és que no hem de ser tan conscients quan juguem, no? Hem de ficar-nos en l'experiència i veure i treure-la i profit i disfrutar. I ja hem vist a través de l'experiència de viatges d'estar per casa que en una situació com la del confinament, viure-ho una mica marcant-se objectius, aprendre a gaudir del fer, no tant del... Ah, una cosa molt interessant que té el viatge és d'estar per casa. Quan l'estàvem creant, vam caure en el pecat de pensar molt en quin pot ser el premi, com podem fer que hi hagi punts, i al final crec que és molt enriquidor perquè hem fet que els punts, el benefici que tu treus de jugar és el propi joc, és l'experiència que vius. Al final sí que nosaltres hem fet que després de cada viatge tu pots descarregar un bitllet i que tens quatre, quan tens els quatre viatges, tens els quatre bitllets, tens un premi superespecial, però el premi simplement és ser protagonista a casa. És que el nen o nena pugui decidir què es pren aquell dia o quina pel·lícula vol posar a la nit o què es dina aquell dia. Però al final és això, un joc pot no tindre punts i ha de ser obert. Per acabar una mica, que em sembla que ja anem justet de temps, volia ensenyar-vos alguns documents que crec que poden ser molt interessants. No us volia posar la gran llista de documents perquè crec que després es perden
i he volgut treure-us tres que crec que poden ser molt interessants corrent els temps que corren, no? Un és el viatge has d'estar per casa, perquè et puc curiosar, un moment públic. L'altre és el Deja'm el mòbil per a jugar. Aquest és un document de l'Oriol Ripoll, que és un expert en jocs, és el director del màster que estic fent, i que és molt interessant perquè parla sobretot de l'entrada del mòbil, del joc amb el mòbil, amb els nens, no? Té una frase només començar que em va semblar brutal, i és que diu que el problema bàsic d'aquests elements és un problema cultural. El mòbil utilitza un idioma que no estem acostumats, o sigui, que és nou i que no hem de tindre por. Aquí entrant en un tema molt delicat, amb el tema de les llengües, això ho considerem tots. Quants més idiomes parlis, millor. El problema és això, que potser nosaltres no estem acostumats. I és una guia que explica una mica com podem incloure aquest tipus de joc, perquè al final el que volem és que els recursos siguin varis, no? No tancar-nos als videojocs, no tancar-nos als jocs de taula, no tancar-nos al joc amb pilota. La gràcia és que hi hagi varietat. Clar que hi ha molts canals cada cop hi ha més, i això és ric. O sigui, no ens hem de limitar en aquest sentit, i de fet, crec que algo que ha passat en aquest temps de confinament és que s'ha despertat molta aversió, no?, a tot el tema de les pantalles. I és que se n'ha abusat, però al final és que era el recurs que teníem. O sigui, aquí a casa era un recurs molt ric per fer coses i per connectar amb gent, i no ens hem de limitar en aquest sentit. Sí que hem de buscar equilibrar, no? Com en tot, la gràcia és que hi hagi equilibri i que tinguem de tot, però un element molt important és, ja que han entrat les xarxes socials, que realment fan una mica de por perquè no acabem de controlar, no és negar-les, sinó conèixer-les i a través d'aquestes intentar usar-les en profit teu, no? Que al final no s'aprofitin de tu. I aquí hi ha un tema també gran, que és el tema de, per això, xarxes socials amb nens i tots aquests problemes. I clar, és que són un problema. Però ja us dic, crec que la clau sí que és portar el control des del coneixement, no? Que no sigui una cosa de veto, de esto no existe, sinó de, bueno, anem a conèixer què és això i anem a fer-ho amb coneixement. I per això us posava aquesta guia, perquè crec que és molt interessant corrent els temps que corren. I per últim, aquest vídeo, que és Imagine Elephants, que bé, és un vídeo que ens van ensenyar al llarg del màster i que a mi em va trencar el cor, bueno, no, me'l va obrir, perquè parla molt sobre això del joc i sobretot amb infants, però crec que resumeix molt tot el que us volia transmetre una mica en l'exposició d'avui, no? I és molt maco. Està a YouTube, és molt fàcil d'accedir-hi i dura una horeta, però l'interessant és que també hi ha diverses entrevistes de professionals de l'educació i del joc, i després estan les entrevistes individuals, però ja us dic que el documental val molt la pena veure'l. Està a YouTube, és molt fàcil d'accedir, ja us dic, poseu Imagine Elephants i el trobeu, i val molt la pena. Una frase que em va destrossar quan la vaig sentir i que també recollia la idea aquesta que comentava abans, de que el joc no de venir imposat, sinó s'ha de generar un espai on el faciliti, és que avui en dia és molt fàcil estudiar a futbol, però és molt difícil jugar a futbol. Això em vaig deixar perquè realment ensenya una realitat, no? Que hem volgut sistematitzar i aprofitar el joc fins a tal punt que s'ha perdut i és important que torni. I ser conscients de que és important que torni i que hem de jugar molt. I avui, com us deia, és el Dia Internacional del Joc i val la pena que nos pongamos a ello. ¿Vale? Bé. Fins aquí era la part així d'exposició. Ara sí que, si voleu fer preguntes, el que deia la Mariol, podeu fer-les pel xat. No he estat molt atent del que anàveu comentant, però bueno. Sí, no, he anat contestant jo, Àlex, i sí que hi ha una persona que ha aixecat la mà, li dono permís per parlar, i el que ha de fer és connectar el seu micròfon per poder... Nosaltres li donem els permisos, però heu d'apretar vosaltres per poder parlar. Estava fent ara jo, estava amb una com reflexió meva, aprofito per fer-la ja que tinc torn. Perfecte.
Bueno, diguem, jo ara m'estava mirant una mica la pàgina que ens has amb els links i tal, i una miqueta amb el fet aquest que deies de crear l'espai, s'ha de crear un espai i s'ha de generar aquest joc, un espai on es pugui generar aquest joc, no? Perquè ho hem sistematitzat tant que ho fem tot des del cap, potser, no? Uh-huh. Llavors, realment, això em ressona molt i tinc la sensació, com de dir, bueno, és que és una actitud. I hem de primer, nosaltres, com a docents que estem davant d'un grup, hem de poder tenir aquesta actitud i estar en aquesta actitud, però que habitualment estem en una actitud com de molt estrès perquè ho hem d'estructurar tot i tenim uns temaris que acabar, no? Totalment. Sí. Llavors, jo em pregunto, em pregunto, la meva pregunta ara m'està sorgint, no? Em pregunto, diguéssim, com es pot facilitar en els docents el fet de dir, canviada, em dóna la sensació que és com canviar de paradigma mental, de dir, com em plantejo jo el fer el programari meu per assolir aquests objectius, posar-me en un estat com de tranquil·litat, com per dir, valent, jo l'objectiu és aquest, aquest, aquest i aquest, i per tant, tenir més enfocat que ho puc fer a través del joc, que no fa falta que m'esforci tant potser a través de fer tant de material, no? Bueno, no sé si m'estic explicant, eh? Sí, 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 com... també completament, sí, sí. Vale, llavors, això per mi, que ho entrevec com la punta de l'iceberg, crec que ens passa a la majoria de persones, jo no soc tècnica d'inserció laboral i fem formació, però precisament el que volem és introduir en aquesta formació la gamificació, no? Ens agradaria. I llavors és això com fas aquest canvi mental, perquè al final és un entrenament d'actitud, jo crec, per estar en una actitud i poder plantejar ja les coses d'una altra manera des d'inici. Clar, el fet és això que comentes, no? Que has dit que igual no fa falta complicar-se tant, ja us dic jo que generar espais de joc és complicat, és entrar molt però això en l'experiència i entendre quins elements poden generar tota aquesta experiència, no? Precisament, una altra experiència que vaig fer va ser un joc precisament d'inserció laboral per treballar tot el tema de currículum competencial i crec que l'important aquí, més amb temes d'educatius, és marcar-te quin objectiu tens, perquè molts cops els problemes que es troben moltes escoles és que tenen darrere tot el tema de l'avaluació i com puc jo avaluar tot el que està passant a través d'un joc i és que hi ha una cosa que no podràs avaluar. Però sí que t'has de buscar quins elements et permeten a tu avaluar aquella cosa o quins elements poden generar aquesta experiència que tu vols fer viure i aquest component d'aprenentatge, no? En relació a això, que potser et pot interessar, jo estic creant això una eina que es diu Job for Us, que precisament treballa tots aquests aspectes de currículum competencial i presentar-se a una entrevista de feina. Com ho vaig fer jo? Pensant quina situació volia fer viure, no? I vaig acabar a través d'elements lúdics i d'una cosa així una mica més divertida simular una situació d'entrevista de feina. I realment et fiques allà i sembla que estiguis, el que deia, no? Cavando un hoyo, però en realitat tot estàs passant bé. I bueno, la idea, jo crec, ara hi ha molta gent que ha començat a gamificar molt bé, hi ha molts docents, si et recomano, per mi el referent és l'Oriol Ripoll, si el busques comparteix moltes coses, però hi ha moltes persones que ho estan fent des de l'aula, Nacho Maté, hi ha moltíssims. Llavors, si veus les seves experiències, aprendràs com ho han fet, també l'important és jugar tu per també conèixer quines sensacions tu vius amb aquestes i quins aprenentatges treus de cada joc i posar a vegades una mica la mirada aquesta d'aprendre a disfrutar-lo però també tindre el doble focus de dir, vale, i això per què em pot servir? Aquesta situació, aquesta sensació, què pot generar en un grup per després portar-lo? Jo dic que no és una experiència fàcil i precisament per això és cada cop. Però bueno, és una experiència, per mi, brutalment enriquidora, perquè et fa viure-ho de primera mà, no? El que té el llibre és que tu ho veus, però si ho tens en un joc, tu ho vius. I això és d'un potencial enorme. Llavors, per donar-te així una mica d'idea, doncs, et suggereixo això, que juguis, que també a vegades ens alimenten coses de fora, que no sabem d'on venen, però allà estan. I que si et vols ficar en el món de la gamificació, doncs això, que busquis referents, gent que parli del tema, perquè
I experiències, sobretot conèixer moltes experiències, perquè el ser un tema així tan nou ajuda molt conèixer, saber el que funciona i el que no funciona, perquè això també és molt important. Perquè a vegades, el que us deia, l'experiència de Juego de Tronos és real, o sigui, ser un professor que va intentar fer-ho i et dona aquestes idees per després portar-ho, no? Però bueno, també és veritat que amb el tema de la gamificació molts cops volem fer el gran joc, la gran experiència, i és important també ser conscients de com ho podem fer, no? El que tu deies dels temps, les pressions, i a poc a poc com se puc començar amb una petita experiència, un petit joc o una dinàmica, perquè des del nivell de grup s'utilitzen moltes dinàmiques que en realitat són jocs, però veure quins elements i a poc pues, anar-te atrevint, sobretot això, atrevir-te a introduir cada cop coses més complexes, no? Però començar poquet a poquet. O sigui. Disculpa, has parlat de joc foros? Això és públic, es pot utilitzar, es pot veure? Joc foros. Bé, això, ja et dic, va sortir d'un treball del màster. Vaig començar a temps, jo abans estava a inserció laboral, i llavors vaig començar a preparar-lo i hi havia, bueno, en principi era per això, per fer un treball, però va funcionar molt bé, he fet diversos tests i ara estic en el moment de fer el disseny propi, que ja més o menys hi ha, i en breus, si em segueix al Twitter, en breus ho publicaré perquè estic preparant una pàgina web explicant l'experiència i bé, si vols qualsevol cosa te la puc explicar i hi ha, doncs, això, la idea és que pugui créixer i que, de fet, la meva idea és que un cop ja estigui editat, la gent pugui tindre aquest joc i que el pugui utilitzar com vulgui, no? I que deia, el que dèiem, no? Que sigui un facilitador de joc que després la gent pugui aplicar com bonament vulgui. D'acord. Moltes gràcies, Àlex. Àlex, també et pregunta la Mireia quins suports de gamificació recomanes per a treballar amb els grups a banda del ClassDojo. Vale, això és important perquè és veritat això, que ara estan sortint moltes eines que ho que dèiem, no? Sistematitzen una mica el sistema de punts i està molt bé, realment aporta moltíssimes coses perquè et permeten o sigui, coses. Una cosa que he descobert, sobretot amb això del viatge d'estar per casa, són les plantilles, perquè molts cops igual tens la gran idea però no saps com aplicar-la. Per exemple, una de les coses que hi ha al viatge d'estar per casa és un vídeo que explica, resumeix una mica com funciona i jo em vaig posar, doncs, això, menys d'edició de vídeo, a veure com podem fer, ui, això, i una interacció aquí. I em vaig morir perquè no sabia com fer-ho. Però buscant a internet vaig trobar una eina d'edició de vídeos que funciona a nivell plantilla i em va facilitar moltíssima feina. Llavors, aquestes eines d'això no és la gran gamificació, perquè al final això són sistemes de punts, però sí que et faciliten molt, no? Jo vull fer un sistema de punts i ho vull obrir amb una narrativa de Martianitos i tal, doncs el cas d'això em va de conya. Altres, hi ha una que es diu... Hi ha una que és d'edició, aquest és un noi que és professor i que va obrir un espai, publica moltes coses en referència a aquest món, que és a Fantasy Class, es diu Fantasy, amb Y, Class, dos S's, i que l'única cosa que té és que el que deia de les plantilles, no? Que sí que, com ho ha fet ell, té unes quantes plantilles, però està fent que creixi molt aquest espai i està molt obert a propostes de docents, de dir, ostres, és que jo vull fer una temàtica pirates i no tinc l'espai, llavors li pots escriure i, bonament, intentarà muntar-ho, però és un noi que, és una mica, hi ha una altra eina que es diu... no recordo com es diu, però que et dona un entorn així de medieval per si voleu després, si tenim més ja el posaré, que et permet fer pues això, el seguiment de les classes i dels treballs a través d'una narrativa de medieval i que és una mica la idea d'aquesta Fantasy Class. Però bueno, al final això, són plataformes o facilitadors de joc que et permeten integrar-ho dins de l'espai. Si voleu després, com que em sembla que Mariol, s'envien les presentacions per correu electrònic? Sí, si voleu, sí, ho podem enviar. De fet, espera't, perquè n'hi ha diverses persones que volen donar pas també a parlar. Ara he donat pas a una persona. Ho afegiré ja. Sí, i llavors, si voleu, el que podem fer és això, que enviïs aquesta presentació o diversos recursos, perquè també la Mireia et preguntava com es deia aquesta eina, suposo que es refereix a la dels vídeos. Ah, vale, sí, també aquella està molt bé, també la compartiré perquè és molt interessant, no és de joc, però sí que a vegades
un element molt important és com nosaltres arribem al joc, i l'aspecte visual és molt important, perquè no és el mateix una baralla de cartes on tu veus ja dibuixets lletjos que una cosa atractiva que ja et desperti la imaginació i et desperti un bon facilitador de joc, que dèiem abans. I llavors, si us sembla, podem fer això. Enviem la presentació i pots posar com 3 o 4 recursos que han anat sorgint a través de la formació i que puguis donar els links perquè ho troben més fàcilment. Així també ho facilitem. Llavors, també, Àlex, el Domingo et pregunta si hi trobes diferència entre la teoria del joc que planteges i les tècniques del GameStorming. GameStorming, això no ho conec gaire bé. Què és el GameStorming? No sé si... Potser és una eina concreta o alguna teoria concreta. Ja et dic, nosaltres el coneixement que hem après és sobretot molt pràctic. Així que hi ha molta teoria, que també l'hem vist, però jo et dic, és que ara mateix hi ha molta, molta, molta teoria i cadascú diu una mica la seva. Però ja et dic, crec que el que he volgut transmetre aquí sobretot és l'essència, no?, del joc i crec que a vegades... El problema que tenen les teories és el que dèiem, que sistematitza molt i se li volen donar moltes paraules. De fet, de joc hi ha molta, o sigui, de la gamificació hi ha moltes, moltes definicions i molt escrit, però és molt interessant llegir-ho i conèixer-ho, però no ens hem d'oblidar de la part pràctica de tot això, no? I jo soc un fan, de la teoria, jo em poso a llegir... Ah, sí, sí. Domingo, si ens pots explicar això del GameStorming, igual ho puc relacionar amb alguna de les coses. Sí, li he obert el micròfon, el permís, si vol obrir-ho. També n'hi ha un altre usuari que ara veig que ha obert el micròfon, que també té una altra pregunta. Hola, bon dia. Hola, jo sóc la Meritxell, que tinc obert el micròfon, però m'estava esperant a veure si el Domingo volia dir, ja que l'havíeu... Bueno, tranquil·la, tranquil·la, però posa la pregunta i després ja el Domingo, si vol, pot explicar-ho millor. Gràcies. De fet, anava una mica en la línia del que havia preguntat la Mireia. Jo dono la casualitat que també sóc orientadora laboral i també tenia molt interès en intentar introduir tot el tema de la gamificació, precisament per fer una mica el que tu deies, el que havies explicat. Trobar una eina diferent, més fresca, més innovadora per explicar el que realment hem de continuar explicant, perquè és el que funciona, el que continua funcionant avui en dia. Que si currículum, que si entrevista, és veritat que ara s'han d'explicar moltes més coses, no? Però clar, per fer això una miqueta més atractiu del que normalment és. Llavors, jo tinc molts companys que treballen que fan certificats de professionalitat i de més, i fan servir molt el Kahoot, per exemple. Sí. Llavors, et volia preguntar si tu, que havies tingut l'experiència d'haver fet precisament tot el tema aquest de currículum i entrevista amb gamificació, si per exemple trobaves que el Kahoot era una eina adient per treballar això o em recomanaries alguna altra en concret. Gràcies. Sí. Com et comentava, al final és l'experiència que tu vulguis generar, no? El Kahoot ha tingut molt d'atractiu perquè ha tingut molt de boom, però al final és un joc de rotllo el trivial, no? Del nivell de preguntes. Llavors, per treballar coses conceptuals va molt bé, perquè, bueno, té un element de punts, un element de competició, un element que si el fiques dins d'una dinàmica resulta molt divertit, sobretot per la narrativa que li puguis posar, no? Perquè et dona la sensació d'estar en un concurs, però al final és això, és una experiència. Jo, per exemple, el que comentaves, el tema de l'experiència aquesta gamificada que he preparat, jo el que vaig crear realment la situació d'entrevista laboral. El que passa és que l'he posat elements de joc, no? Hi ha personatges, però al final és una experiència, no? I és prendre el focus aquest, no? Sí, hi ha unes plantilles, però aquestes plantilles serveixen per generar una experiència. Però jo puc transformar aquesta experiència. Com deia, pots agafar el Kahoot i pots transformar-lo en un programa de televisió, o pots fer que els propis partits, els propis alumnes, hagin de crear les preguntes i es facin entre ells el concurs. O pots... Però això, no és tancar-te en les instruccions igual del joc, sinó pensar com aquesta experiència jo la puc crear d'alguna manera perquè respongui al que jo vull organitzar, no?
Per això d'aquí dic que és difícil, que potser pot ser fàcil el fet de llegir les instruccions i provar-ho i realment és com s'ha de començar, perquè és que si no, no et sortirà, perquè dirà, ostres, jo com faig això? Com deia abans, s'ha de jugar molt, s'ha de provar moltes... Però la gràcia de crear aquestes experiències és pensar com com puc fer viure les sensacions perquè responguin i hagin d'utilitzar les estratègies per aprendre el que jo busco generar en aquesta classe, en aquesta aula o en aquest espai, no? I al final aquestes eines és això, està molt bé i realment et donen un espai, però com puc anar una mica més, no? Perquè al final, si no, és el que dèiem, deixa de ser joc, perquè acaba sent molt, molt tancat, molt... El problema del Kahoot jo crec que és que està molt relacionat amb tal i ja com aprenem. Llavors, si no ens aporta res diferent, si no ens transforma la manera d'aprendre, plantejar-nos això si val la pena. Perquè, per exemple, nosaltres que ens dediquem a la formació online, molta gent li va molt bé tindre el PDF i ens el demanen i el contingut escrit. I és que és una manera d'aprendre molt, molt rica i hem evolucionat fins on hem evolucionat utilitzant això moltíssim. Però crec que si volem gamificar, hem de pensar com la gamificació ens pot aportar algú nou a tot això. Perquè si no, per què matar-se, no? Perquè realment és una experiència que li has de dedicar temps, li has de dedicar esforços i realment és el que després també t'has d'aprofitar. Jo us dic, no pensava parlar del joc foràs, però si us interessa, ara mateix encara no tinc la pàgina web preparada, però veient que hi ha interès, ja ho prepararé. Però per Twitter, jo sóc Àlex Mata, si no ja el posaré també en els recursos, penjaré dintre de poc quan estigui publicada la web, si voleu saber-ne més. Doncs hi ha un article de Pere Tarrés, de fet, que es diu Aprendre en la inserció... si no, també el posaré els recursos. Hi ha un article que vaig escriure quan després de provar-lo per primera vegada, o per segona vegada, després d'haver-lo provat unes quantes vegades vaig escriure una mica el resum, no? Explicant una mica tot el potencial del joc i com alguna idea de com utilitzar-lo. Sí, Àlex, tot aquest pots anar posant i així els donem una ajuda. Hi ha dues coses que han sorgit també, el Domingo, que no pot parlar perquè no li funciona el micròfon, diu que les propostes aquestes del Gamestorming que et deia, entre les teories de James McAnuffo i Sunny Brown, ha posat aquí l'enllaç, no sé si tu ho coneixes. Gamestorming, veig una pàgina web. Sí, m'ho miraré. Ja et dic, és que hi ha moltes coses i tot el que també ho fareu vosaltres jo crec que també és interessant i la gràcia és això, anar generant coneixement, no? I aquest també el podem posar després als recursos. Exacte. I després la Mariló, que explica la situació de que ella és educadora i tot el tema de que estan muntant els jocs, vale, pels casals d'estiu, però amb totes les mesures d'ara i la distància que han de mantenir els nens, li agradaria saber si tu tens idees, links, per com fer per adaptar el joc amb aquestes mesures. Totalment, sí. És una mica relacionat amb... Ara pensàvem el viatge d'estar per casa, la situació que ens hem trobat, no? Que hem perdut moltes maneres de fer coses. I bé, la complexitat, però també en part la riquesa d'aquesta situació és que ens hem de reinventar, no? I aprofitar les experiències de conflicte per transformar-nos i veure com podem descobrir nous recursos. Llavors, crec que a tu et pot interessar molt veure els viatges d'estar per casa. Com deia, ara tenim un grup d'educadors que volien apuntar-se i faran alguns viatges i crec que potser aplicar-lo directament, potser també, però que ho deia, no? I nosaltres hem generat un espai amb una sèrie de propostes. Però la idea base crec que pot servir molt, perquè és crear una narrativa, no sé si jo també soc de cau, d'esplai, el centre d'interès, que et permet pues, això, que tingui sentit allò que faig, i pensar sobretot en quines coses sí que podem fer, no? I com les coses que no podem fer podem transformar-les de manera que responguin al mateix amb el que sí que podem fer. Llavors, allà hi ha molts recursos,
cada missió, ja et dic, són activitats diferents que es poden fer amb la situació de confinament. Clar que perds molt la interacció física i això és un fet. Sé que és conscient que és una situació molt difícil. A mi no m'afecta de forma directa perquè no estic en aquest àmbit, però sí que us dono molts ànims als que esteu en aquesta situació i sobretot, pues això, si serveixen com a recursos tot el que hem fet a viatges d'estar per casa, si no, pues, ja et dic, és pensar en el que sí que puc fer i com puc transformar-ho perquè respongui al que no puc fer, no? Com deia, jo crec que vam desgranar molt bé tot el que havíem de respondre en aquesta situació, el que comentava abans de quines necessitats havien de suplir les missions que proposàvem. Crec que pot ser una idea interessant mirar-ho a la part de famílies, a la pàgina web, mira, a la presentació em sembla que encara que ho comparteixo. Aquí hi ha famílies, hi ha una mica la idea de d'on ve tot això, ja que expliquem una mica aquest apartat, no? De quines coses sí que no podem perdre. Llavors, mira els recursos i pensa també, pensa com pots fer una situació divertida, un joc o quines, pues, el que deia, quines coses sí que podem fer. També et pregunto sobre el tema de jocs per la gent gran. Una mica el mateix. El problema amb la gent gran, molts cops, és que es perden coses també, coses que abans es podien fer. Amb la gent gran sí que hi ha un element molt important que és que es senten molt frustrats, això, per experiències que he sentit, eh? Ja et dic que la gràcia és conèixer experiències perquè és el que realment et dona el coneixement pràctic, no? I una cosa que té la cultura és que et permet aprendre sense haver de fer i això t'estalvia molts errors. El problema amb la gent gran molts cops és que porta molt malament la frustració d'haver sentit que perden les coses. Llavors, tenint això en compte, com podem generar espais on la situació de... sigui fàcil aconseguir la situació de victòria, no? Que sigui un repte, però que hi ha jocs on si perds, ostres, et frustres molt perquè t'ha costat molt d'esforç arribar fins allà. Però hi ha jocs que... Una cosa que té, per exemple, el dominó és que és molt fàcil aconseguir punts, no? Aconseguir ficar una fitxa. Per això també enganxa tant a aquestes edats, no? Perquè... recursos, clar, gràcies a això també, que et permeti aquesta àrea d'haver que em suposi un esforç, però un esforç que jo puc, a dins del joc, controlar la seva dificultat, no? I és, en aquesta experiència, sobretot, és molt important ser conscients d'això, de quina dificultat li estic posant. I potser hi haurà errors, perquè una cosa que per mi potser creus que és molt fàcil, potser la situació no facilita tant. Llavors, posant el focus en el tema de dificultat jo crec que és un bon consell, però també que suposi una mica de repte perquè no sigui avorrit, no sigui una cosa que no suposa cap mena d'esforç, no? També pregunten pel tema dels trastorns mentals severs i discapacitats. Sí, el mateix que comentava, no? El que us comentava, que és que a mi em sembla brutal quan vaig ser realment conscient d'això, la importància que té el joc en facilitar la comunicació, no? Hi ha diverses experiències, també intentaré posar-vos, no recordo ben bé on es feia, però que s'utilitza molt el joc en aquests àmbits, no? Perquè, com us deia, sistematitza l'experiència. D'alguna manera, a través de les normes del joc, si són senzilletes, el problema quan crees un joc a vegades és que penses que quan més complexa és, més divertit és. I a vegades amb regles molt senzilletes però que generen una experiència divertida, enriqueix moltíssim perquè, el que comentava, no? que a través d'aquestes normes tan senzilles jo les puc utilitzar per comunicar-me entre nosaltres. Hi ha un joc molt senzill que es diu Magic Gaze, Magic Gaze, que va tens un tablero, un taulell i has de moure els diferents personatges. Però la gràcia és que tu només tens un moviment, és un joc cooperatiu, llavors cada jugador ha d'utilitzar el seu moviment per moure la figureta, però sense parlar. Llavors, a través d'aquesta mecànica tan simple, es genera una situació social de comunicació, perquè
per dir-li a un que tiri, sí que tens una fitxa vermella que és com per donar-li el toque de tio, va, espavila, però a través d'aquesta comunicació tan simple es genera una situació social que dona molt que parlar del treball en equip, de com sóc conscient del meu grup, quines coses aporto jo al grup, i és això, és reduir al mínim el que en realitat és tan complexa, perquè realment la gestió de grups, jo que he fet el màster, és molt complexa, però reduint al mínim allò que jo vull fer viure permet que qualsevol persona hi pugui entrar i pugui disfrutar-ho. Molt bé, moltes gràcies, Àlex. No sé si algú té alguna pregunta més, vol que li dones en pas amb el micròfon. Veig que no, que ja ho tenen tot molt clar, així que moltes gràcies, Àlex, per les teves aportacions. Esperem el PowerPoint, que així el facilitarem als alumnes amb totes les anotacions i les webs que han anat sortint. Uh-huh. Vale, et pregunten com s'escriu lo de màgic. Bueno, no us preocupéssiu, perquè amb això que us passarem ja estirà tot escrit i els links posats, llavors no hi haurà cap problema. Vale? Uh-huh. Això, gràcies a vosaltres per l'assistència, a tots els que heu estat aquí avui amb nosaltres. Gràcies, Àlex, i res, ens veiem a la propera. Que sapigueu que a la pàgina web de la Fundació Pere Tarrés continueu a l'apartat d'agenda, tenint les properes webinars que estan planificades, ho podeu mirar per si hi ha alguna que és del vostre interès, i res, ens veiem a la propera. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tots.